Jo la veritat que tinc que parlar molt bé de l'experiència que vam tenir en l'any 99-2003, en la que van governar ja Compromís, aleshores Bloc, Partit Socialista i Esquerra Unida, i la veritat que ens va anar molt bé. Es van coordinar molt bé, van tirar endavant molts projectes i vam començar a vertebrar un poc el projecte del que volíem per a Muro a partir d'aleshores. I per tant jo tinc que parlar d'una experiència molt positiva, de respecte, de tolerància entre les aportacions de cadascun dels tres partits que conformaven l'equip de govern, i la veritat que van tirar endavant una muntona de projectes que beneficiaven en definitiva els veïns i veïnes de Muro. I per tant jo crec que pot ser extrapolable, sense cap problema, perquè si analitzem n'hi ha moltes coincidències i el que tenim que fer és fortes aquestes coincidències i deixar un tant de costat allò en el que no coincidim, i intentar tindre clar que el més important des de la gestió és vertebrar el País Valencià en molts àmbits i sobretot tenint com a epicentre sempre de la gestió el millorar el dia a dia de totes les persones que vivim al nostre territori. Per tant, jo crec que és possible ideològicament, i això ho hauran de fer possible les persones que conformen o conformem els diferents equips que estiguem a les Corts Valencianes. Jo la valoració la faig també molt positiva, encara que tinc que dir, i ho dic amb tota sinceritat, que és més complicat governar amb majoria que en coalició, encara que sembla el contrari, perquè aleshores tota la responsabilitat recau en el mateix grup i si has de tenir rigor, com jo crec que toca, tenir molt de rigor a l'hora de prendre decisions i intentar fer-ho el millor possible per als teus veïns i veïnes, tens que pensar molt bé les coses que vas a dur endavant i sobretot com vas a dur-les endavant. Mentre que en una coalició sempre la qüestió, podem dir, està una miqueta més relaxada perquè tens que arribar a consensos i consolides més les decisions que vas a tirar endavant. De l'altra manera, moltes vegades la majoria el fa deixar de reflexionar i de treballar molt més els projectes que en definitiva potser no es discuteixen tant com si hi haguera un tripartit o un bipartit. És a dir, a banda de tenir una majoria absoluta, és importantíssim comptar amb l'oposició en tots i cadascun dels projectes que tu tires endavant i donar possibilitats per a que aporten el que ells creguen per a millorar aquest projecte, o fins i tot algun projecte que no siguin els que diem l'equip de govern. I aquesta possibilitat l'han tinguda sempre. Una altra qüestió és que l'hagin volguda agafar o no l'hagin volguda agafar, que probablement tinc que dir que la majoria de les vegades l'oposició davant d'una majoria absoluta s'acomoda i no treballa pensant que sempre qui va emportar-se el rèdit és l'equip de govern o l'alcalde. I per tant, totes aquestes propostes constructives que desitjaríem per part de l'oposició no han arribat i no s'ha treballat com hauria d'haver-se treballat independentment de si un no té majoria o deixa de tenir. Al final, la majoria absoluta també t'ha de donar potestat per a poder seguir continuant treballant amb la resta de gent que també té uns vots i bàsicament la ciutadania, això que anomenem democràcia participativa o democràcia directa, que és una de les assignatures pendents en aquests moments o al llarg de la història de la democràcia que haurem d'anar refent d'alguna de les maneres. Jo dic que tots hem de ser actors i actrius del dia a dia en el que estem vivint, hem de participar dia a dia de la transformació de la nostra societat i per tant no única i exclusivament tenim que votar cada 4 anys i oblidar-se que ja no tenim cap responsabilitat a l'endemà d'haver anat a votar, perquè la societat l'hem de transformar i conformar entre totes i tots. La forma de treballar per a mi és importantíssima i és
un treball cooperatiu, des de la cooperació. Jo no entenc que no hi hagi un treball en equip, que no hi hagi un treball coordinat, que els equips de govern no es coordinen setmanalment, independentment de les àrees que tinga cadascú, que tot el món pugui immiscuir-se en qualsevol àrea i poder decidir entre 8 o 9 persones quin és el projecte adient per a tirar endavant en un moment determinat. Això per a mi és bàsic, més que si les decisions són unilaterals o d'una única persona, perquè es pot enriquir molt més si treballem en equip i treballem conjuntament. I per un altre costat és important que hi hagi una coordinació en com hem de desenvolupar aquests projectes. Tenim una administració molt compartimentada en la que cadascun dels departaments va a la d'ell, fa el seu informe i després el passa a l'altre departament, l'altre departament fa el seu informe i passa a l'altre, i aleshores a mi aquest tipus d'administració no m'agrada, compartimentada totalment, que al final única i exclusivament serveix per a que cuidar-se un poc el cul de cadascun dels funcionaris, però no treballar de manera coordinada un expedient o un projecte que pugui ser molt més enriquidor i que pugui eixir en un informe totalment favorable i tirar-lo endavant. Tot això és el que hem anat treballant així, i a mi això, dintre de les possibilitats que tinguem, m'agradaria poder exportar-ho a la gestió de la Generalitat. N'hi ha molts, vull dir, vertebrar, tenim una assignatura pendent, i és que jo crec que aquest país s'ha planificat molt poquet, i a banda de planificar poquet tampoc s'ha prioritzat en allò que es hauria d'haver planificat. I tenim una assignatura pendent, i és que hem de vertebrar aquest país, i bàsicament Alacant jo penso que ha estat molt abandonada també en aquest aspecte en tots els àmbits. És a dir, a nivell educatiu tenim que veure com vertebrem aquest país i quin tipus d'escola volem. I això ho hem de deixar molt claret. I si tenim que anar, com de fet nosaltres pensem que hem d'anar a una escola pública, haurem d'anar fent el possible per anar a una escola pública de qualitat, vull dir, integradora, d'excel·lència, però sabem que això no ho podrem tindre del dia 6 de gener de l'any que ve, perquè sabem que han hagut uns polítics que han apostat per una escola totalment diferenciada a la pública, concertada, i revertir tot això serà un procés llarg, però ho haurem de fer, perquè nosaltres pensem que tenim que anar en aquesta direcció. Però el mateix passa amb la sanitat, i tindrem que veure com ho podem revertir. Però també serà un procés d'anys i tindrem que planificar-ho i tindrem que anar prioritzant poquet a poquet com anem canviant aquest tema. Però tenim una assignatura pendent també en com vertebrem el nostre país i el que és la circumscripció d'Alacant, bàsicament a nivell d'infraestructures, bàsicament ferroviàries, o veure com la nostra economia realment passa a ser una economia productiva. I per a tindre una economia productiva, que és aquesta economia estable en el temps, no de guanys especulatius continuats, haurem de veure també què és el que podem aportar i com podem ajudar als emprenedors, a l'empresariat, per a tirar endavant aquest tipus d'economia i les possibles infraestructures que haurem de fer en l'eix Alacant, Port, Elx, per exemple, que no hi hagi una connexió ferroviària Alacant-Elx, Port d'Alacant. Això no fa possible que el Port d'Alacant pugui agafar força. És a dir, és una infraestructura important. O pensar, per exemple, com es comuniquem també via ferroviària les zones de la costa. N'hi ha un projecte del tren Gandia-Dénia, realment en un estudi econòmic de viabilitat i d'amortització en 4 anys ràpida, que està paralitzat. Això també hauríem de veure com ho duem endavant. Tenim un tren
Alcoi valencià o Alcoi xàtiva, que realment en molt poquet de modernització podria funcionar. I si s'ho plantejarem, haguem pogut seguir la via fins a Alacant, encara que està tot desmembrat i serà cada dia més complicat, no? Però hem d'intentar vertebrar el país també en tot el tema d'infraestructures, no? I si parlem de comunicació, vull dir, mitjans de comunicació han desvertebrat aquest país. Per a mi és imprescindible el tenir una televisió pública i en valencià, i a més educativa, decent, gestionada per gent que sap, per tècnics. Ja està bé d'intentar polititzar tant les coses i amb ineptes polítics en cada consell d'administració. Doncs això ho haurem de reconduir. És a dir, queda tant per fer per a poder vertebrar tot el país, incluït Alacant, i a més visibilitzar Alacant. Això per a mi també és una de les assignatures pendents que haurem de treballar, i és evitar al màxim el centralisme de València. I això la gent de Compromís a priori ho tenim clar, i espero que ho tinguem clar tots els que conformem el grup de les Corts i a més les executives de Compromís i els militants de Compromís, perquè és l'única manera d'evitar d'una vegada per totes el centralisme de qualsevol cosa, no? Perquè si estem en contra del centralisme de Madrid o de l'Estat, doncs haurem d'intentar amb actituds fer el possible que Castelló i Alacant bàsicament comencen a visibilitzar-se en projectes clars i en necessitats planificades, prioritzades i treballades per tot l'equip que conformem Compromís en les Corts, i torno a repetir, militància, des de la participació, executives, etc. Hem de tindre clar que Compromís és una cooperativa de partits, i això ho hem de clarificar a la ciutadania. I el fet de ser una cooperativa de partits ja és positiu, o almenys hem de dir-li a la ciutadania que hem tingut la capacitat de gent dels Verds, gent d'iniciativa, gent del Bloc i gent de Compromís, és a dir, tots aquells que s'han volgut adherir directament a Compromís, hem tingut la capacitat d'arribar a acords. I això és important, perquè a priori sembla que no és gaire fàcil. I nosaltres, és a dir, això vol dir que ja tenim una assignatura molt aprovada de cara a una possible gestió futura en altra gent. Perquè hem demostrat que tenim aquesta capacitat. Som el primer partit, pese a qui pese, o la primera cooperativa de partits o coalició, que s'anomena Compromís, que hem obert a la ciutadania la possibilitat de que tots aquells que hagin volgut del País Valencià pogueren confeccionar la llista o les llistes que es presentaran a les eleccions de maig. Però tota la llista, i de manera oberta. Alguns partits ho han fet per al número 1 o la militància, i després alguns han volgut copiar a Compromís. Però som el primer, amb idees molt clares de com volem que la democràcia realment impere en la nostra societat. Per tant, jo diria que Compromís, torno a repetir, ha anat consolidant-se, té que seguir consolidant-se. A mi, personalment, m'encantaria que en un moment determinat ho anàrem o a una federació de partits, simplement perquè la consistència jurídica seria molt més forta, o en un moment determinat jo crec que hauríem de ser madurs i arribar a Compromís com a partit únic. És a dir, això és el que a mi m'agradaria, el que també hem de treballar des del respecte. I com pensem que Compromís, com a cooperativa, està funcionant bé, és un instrument potent, hem de respectar el tempus i anem a veure com van desenvolupant-se les coses. Però jo crec que hem tingut un procés de consolidació molt positiu
I jo crec que és el moment ara de la reafirmació de Compromís com a projecte útil per a les persones d'aquest país. I per tant, com és un instrument que jo penso que és útil per a les persones d'aquest país, és el moment de dir-li a la gent que ens utilitzi com a instrument per a que entre totes i tots canviem les coses i les fem, entre cometes, molt millor del que s'han fet fins ara. Jo tinc que dir que a mi no m'agrada, i ho tinc que dir clarament, com s'ha construït Podemos. I no m'agrada perquè jo no sóc una persona que crec que s'ha de construir la casa per la teulada, és a dir, de dalt cap a baix. I Podemos és un projecte que jo veig que s'ha construït de dalt cap a baix, és a dir, sense treballar la base. Per exemple, una de les diferències clares de Compromís és això. Nosaltres som un projecte que s'ha construït des de baix cap a dalt. És a dir, nosaltres hem estat durant molts anys, des dels anys 80, única i exclusivament tenint representació municipal en pocs ajuntaments, pocs regidors i no tenint representació en ningun altre lloc institucional. I en aquests moments nosaltres hem quadrat el cercle, és a dir, tenim representació a les Corts Valencianes, tenim representació al Parlament espanyol i tenim representació a Europa. I això ho han construït amb moltíssima gent i des de baix. I això el que vol dir és que darrere n'hi ha un projecte sòlid. I quan es presenten o s'apunten a primàries 40.000 persones, voten més del 60%. Podemos, per exemple, se n'han apuntat 40.000 i no sé exactament quin percentatge, però molt baixet el percentatge al final del que ha anat a votar, per posar una comparació. I per tant, jo tinc que dir que no m'agrada com ha anat l'estructura de Podemos, però per supost que tinc que respectar que és un altre partit, que és un partit que mediàticament ha tingut el seu suport, ha arribat en un moment conjuntural on la dignitat de moltes persones està tocada per totes les polítiques que ens han fet els dos grans partits i aleshores la ciutadania busca agarrar-se a un clau cremant. I aleshores Podemos ha sabut dialècticament el poder arribar a moltíssima gent. Bàsicament, crec que si tinc la sort de ser diputat, jo crec que en un únic càrrec és més que suficient per a poder dedicar-te i treballar al màxim per la gent. El fet, no estic massa d'acord en tindre 2 o 3 càrrecs a nivell institucional perquè al final perds esforços. Una altra cosa és el que jo sempre dic, és que per el fet de ser alcalde tingués que ser president d'una mancomunitat o per el fet de ser alcalde tingués que ser portaveu de la Federació Valenciana de Municipis. Això ve inserit en el càrrec, però el fet de tindre 2 càrrecs a la mateixa, jo el dic que des del meu punt de vista perds energia, perds força i al final no t'hi dediques, des del meu punt de vista, de la millor manera possible a fer el millor des d'aquest lloc on els veïns i veïnes o els ciutadans i ciutadanes t'han col·locat. N'hi ha 2 emergències que ja hem començat a llançar. Una és l'emergència social, l'emergència de la desigualtat, l'emergència de la pobresa en aquest país, que és importantíssima, la pobresa infantil, també, i aleshores hem de treballar en un projecte molt definit eixa emergència per a que les desigualtats i la pobresa vagi erradicant-se el més aviat possible. I això és un treball que tenim ahir i és un projecte important que si governarem engegaríem en seguida.
I n'hi ha una altra emergència, que també l'hem comentat, i és l'emergència democràtica. I l'emergència democràtica, la qüestió de la transparència, la claritat, el que tot el món puga saber què és el que fem els diners de totes i tots, això és bàsic, bàsic. Per tant, i ahir tindrem una assignatura pendent i haurem d'auditar quina és la realitat que tenim en el País Valencià, ara vull dir en la Generalitat, perquè mentre no auditem i sapiem quina és la realitat, no sabrem com hem de planificar el futur de tots els que vivim en aquest territori. I una vegada tinguem clar el futur i la planificació, començarem a prioritzar i ho haurem de dir a la gent. En què hem de prioritzar, ja t'ha dit les dues emergències bàsiques, però tenim educació, tenim sanitat, tenim dependència, tenim serveis socials bàsics, tenim investigació. És que hi ha tant per a prioritzar que aleshores tindrem que anar veient com ho desenvolupem. I aquest és un poc el camí en el que a partir d'ara anem a, tornar a repetir, a engegar la maquinària electoral i intentar dir-li a la gent què és el que pretenem de manera immediata, i després haurem, com he dit, de prioritzar a curt, mitjà i llarg termini, perquè tot no es podrà fer en seguida. I després treballar també una de les assignatures pendents que tenim, que és el tema del finançament. El tema del finançament és bàsic i haurem d'arromangar-se els pantalons i tindrem que plantar-se en Madrid, i per això dic que estaria molt bé que tinguérem una força ja territorial forta per a que es plantara en Madrid i li diguera, escolta, per ahí no passem. O canviem els criteris i als valencians i valencianes ens arriba el mínim decent que ens té que arribar per a donar els serveis bàsics decents que tenim que donar, o aleshores veurem què és el que fem. Perquè el plantar-se també és important. Moltes vegades, perquè si el ningunegen, alguna cosa haurem de fer. I si s'hem de rebel·lar, ens rebel·larem. Vull dir que no ens caiguen els anells. Si nosaltres tenim clar que la prioritat és qui ha de ser, com he dit al principi, les persones i el nostre territori, per això haurem de fer el que sigui.